L'Ajuntament de Gironella fa actuacions de millora de l'enllumenat públic al barri de Cal Blau, Cal Bassacs i Viladomiu Nou. Alguns barris o seccions dels barris han renovat parcialment els quadres tècnics d'enllumenat, adaptant-los a la llei. La millora ha consistit en la instal·lació de tres reductors de fluxe que actuen de matinada, reduint la lluminositat de la zona i generant així un estalvi important en consum i en el cost global anual de l'enllumenat públic. La millora suposarà un estalvi de 40.000 kW de consum anual de llum, el que representa més de 5.800 euros en la factura energètica anual. Segons ha fet saber David Font, alcalde de Gironella, la inversió portada a terme per fer aquests canvis és de 16.200 euros, dels quals s'ha obtingut una subvenció per part de l'ICAEN de 5.360 euros. La resta va a càrrec del pressupost municipal de l'exercici 2012 de Gironella. La millora és fruit de les diferents actuacions que estan previstes a nivell municipal per anar adequant tota la instal·lació d'enllumenat públic a la nova normativa, a l'hora de permetre un estalvi constant de la facturació energètica municipal.